Estem parlant d'una inversió de quasi 2,7 milions d'euros subvencionats al 90% per la construcció d'una infraestructura de reg, una bassa amb capacitat de 73.000 metres cúbics que donarà servici a una zona de 2.000 hectàrees i de prop que tindrà beneficiarà almenys al voltant de 1.500 propietaris. Com deia, es tracta d'una actuació molt important per al nostre municipi i en especial per als nostres agricultors que veuen ateses les seues necessitats amb el recolzament a aquest projecte. Avui s'han reunit així per a firmar un conveni que farà possible el rec per a Buteu que siga una realitat per a molts dels llocs de Marines, Benissanó i Llit, que formen part de la nostra comunitat de rec. Este projecte costa d'una base de 73.000 metres cúbics i 2.700 metres cúbics de tuberia, que és el que havia comentat el senyor alcalde. Aquesta base subministrarà el per a mateix a 2.000 hectàrees i beneficiarà 1.500 metres de la comunitat. La inversió total del projecte és de 2.714.800, que és un 90% d'aquesta inversió que sufraga la Conselleria, el Ministeri i la Unió Europea, i el 10% restant serà aportat per la comunitat de rec. L'Ebro tira al mar 70.000 hectómetros cúbicos al año. Solo necesitamos el 3% de eso que tira el agua el Ebro, 2.500 hectómetros cúbicos. Solo el 3%. Es decir, que 11 de los 365 días al año, solo con 11 días, podríamos tener cubiertas nuestras necesidades en toda la comunidad valenciana. Por eso exigimos que, al igual que nosotros somos solidarios en cuanto a balance fiscal, aportamos mucho más de lo que recibimos, o bien a nuestra aportación a la seguridad social, también queremos que haya solidaridad interterritorial en aquellos recursos que son fundamentales para aquellos que los podamos necesitar. Somos solidarios con España y queremos que el resto de territorios españoles sea también solidario con nosotros.